Hola, soc l'Emma, alumne en pràctiques del servei Fem Companyia, vinc de l'Institut Pere Alsius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil i les seves aplicacions. Avui aprendrem català. Hem instal·lat les aplicacions del Diec2 i el Picalletres. Començarem pel Picalletres. Les heu d'instal·lar i un cop instal·lades ara les obrirem. El Picalletres és un joc que l'ha fet la Generalitat i doncs hi ha dos modes, el mode cursa i el de minijocs. Començarem per el mode cursa i et deletregen una paraula i tu doncs l'has d'escriure. Ara posaré un exemple. Aquí sempre s'ha de tenir el so posat perquè ja t'explica els jocs que hi ha i les coses ja te les explica l'aplicació com van. I aquí i també si t'equivoques ho marca. Aquí m'ha marcat la paraula nata i jo l'he hagut de fer, l'he escrit. Aquí norma, hi ha un contra enrere i llavors quan ja s'ha acabat doncs et proposa un altre joc que és per sumar segons per la següent partida i has de posar el que creus que significa la paraula. Aquí he posat uns exemples. Aquí, per exemple, doncs m'he equivocat i això. I un cop acabat el joc pots anar passant a diferents nivells i anar fent. Llavors pots tirar enrere i ara et diu el total de punts i llavors si vas a la caseta, si cliques sobre la caseta doncs et torna al principi que ara provarem els minijocs. Aquí tens ple de diferents jocs per escollir i doncs nosaltres triarem el còctel de lletres. Ara el provarem. Sempre al principi t'explico com va el joc i es tracta d'anar girant les lletres per formar paraules. Per exemple, la que està verda vol dir que està ben col·locada i has d'anar posant les lletres com creus fins a formar una paraula. Costa una mica però cap aquí ja me n'he donat compte de quina era la paraula i l'he acabat de col·locar, que era colibrí, i anar fent així. I com els altres jocs hi ha compte enrere i es tracta de fer les màximes que pots fer en el temps que et donen. En aquest cas només n'he pogut fer una. I llavors doncs ara irem a provar algun altre joc. Provarem el pesca paraules i has de clicar a sobre i ara t'ho explica. I aquí et surten unes lletres i les has d'anar ordenant per formar paraules diferents. A vegades al principi costa una mica o així, però ja es va fent. I cada cop que aconsegueixes alguna paraula doncs se't posen les lletres verdes i vol dir que n'has fet una bé. L'altra aplicació és el Diec2, que ara l'obriré. També ens l'hem hagut d'instal·lar i com l'altra és una app desenvolupada per la Generalitat i és un diccionari molt útil. Per exemple, buscarem alguna paraula, com per exemple cantar
i s'ha de clicar sobre d'això vermell, sobre la paraula que busques, i doncs aquí et surten totes les definicions i ja està, és molt fàcil d'utilitzar. Per exemple, ara buscarem alguna altra paraula. Buscarem parallamps i doncs veus, aquí et surt la definició.